Hola, amants de l'art. No es pot parlar del Renaixement italià sense fer esment dels Medici, nissaga que no figurava originàriament entre les famílies selectes de la llana que havien ocupat el poder polític de la ciutat des de la reacció oligàrquica, però maniobraren sàviament entre les diferents faccions sense comprometre's amb cap, fent-se al mateix temps populars entre les classes baixes amb la concessió de crèdits. S'aliaren amb els Popolani i amb els gremis menors i només s'associaren clarament amb l'oposició democràtica quan aquesta portava un camí de triomf. I així, Salvestro de Medici fou un dels que s'aprofitaren de la victòria dels Ciompi. Quan l'oposició tanmateix es trobava en dificultats, romanien en un segon terme. La grandesa dels Medici es palesà quan començaren a declinar les restants famílies poderoses, a excepció dels Strozzi, única casa de banca que no va fer fallida. La seva riquesa, poder i influència deriven inicialment del comerç, la transformació de la llana i de la seva acció dins el gremi de mercaders de la llana, l'arte della lana. Primer banquers, després polítics i nobles, els Medici esdevingueren principals no només de Florència, sinó d'Itàlia i d'Europa. Entre els seus membres del clergat destaquen tres papes: Lleó X, Giovanni de Medici, Climent VII, Giulio de Medici i Lleó XI, Alessandro de Medici. A més, dos cardenals, Ippolito de Medici i Giovanni di Medici. Una abadessa, Pòrcia de Medici. Nosaltres anem a citar ara els membres més importants d'aquesta nissaga i amb relació al seu mecenatge artístic. I comencem per Giovanni de Vici. El primer Medici important fou Salvestro de Medici, que participà en la reacció popular contra els Guelfs, pels rebomboris dels Ciompi, que hem estudiat en vídeos anteriors. El succeí Giovanni de Vici, que va assumir la gestió dels béns papals, la qual cosa l'ajudà a engrandir la banca familiar i el va convertir en una potència financera. Va fundar el Banc dels Medici el 1397, que esdevingué un dels més importants de l'Europa del moment. També va diversificar les seves activitats amb l'adquisició de dos tallers de llana de Florència, la indústria llavors dominant de la ciutat. Aquest capital bancari, Giovanni va arribar a ser el segon ciutadà més ric de Florència, serà la base de la influència política dels seus successors. En segon lloc, Cosme el Vell. En morir Giovanni de Vici, fou succeït pel seu fill Cosme de Medici, dit el Vell. No hem de confondre'l amb Cosme I de Medici, que, arrestat i confinat a Pàdua el 1433 com a cap de l'oposició a l'oligarquia dominant, tornà l'any següent i fou rebut amb fervor popular. Aleshores, s'ensenyorí de la vida pública florentina i bandejà els seus enemics derrotant a l'oligarquia dels grans, el partit dels Albizzi. El 1458 creà el Consell de Cent, un organisme que fou la salvaguarda del seu poder. Fou, doncs, el fundador de l'ascendent polític dels Medici. Mantenint l'aparença de les institucions republicanes, va assegurar el seu control sobre la vida política de Florència. Recolzant-se en les masses populars favorables, el seu sistema de control es basava en el clientelisme i en la selecció dels elegibles a les magistratures. D'aquesta manera, situava en els òrgans republicans a homes lleials que no gosarien actuar en contra dels seus interessos. Probablement esdevingué l'home més ric d'Europa, banquer de papes i de reis, però també comerciant de productes de luxe i industrial de la llana i de la seda. Els seus considerables recursos financers li van permetre invertir una quantitat important en arquitectura, escultura, pintura i també en pedres precioses i objectes d'orfebreria. Interessat en manuscrits nous i antics,
va obrir la Biblioteca Laurenciana, la primera biblioteca pública d'Europa. Com a comitent, mecenes o promotor d'obres d'art, es va centrar bàsicament en l'arquitectura. Va encarregar i finançar la construcció del convent i església per als franciscans Zoccolanti de San Francesco al Bosco a Mugello, l'ampliació de l'església, biblioteca i convent de Sant Marc, potser per a reparar la mala consciència que tenia d'alguns actes polítics violents. S'hi va reservar una cel·la propera a l'església amb volta i un fresc de Fra Angelico, l'adoració dels reis, amb un cost total de 40.000 florins. La construcció entre 1440 i 1445 del noviciat de Santa Croce li va costar 8.000 florins, de Sant Llorenç 60.000 florins i el convent de l'abadia de Fiesole 70.000 florins. El conjunt d'aquestes obres representà una despesa total d'uns 180.000 florins en 30 anys, el mateix que ell i el seu germà havien heretat del seu pare, però se li calcula un capital al 1440 d'uns 235.000 florins. A més, la construcció del palau familiar, el Palazzo Medici, al 1444, 60.000 florins, quan ja tenia 55 anys, i l'ampliació de la vil·la de Careggi a partir del 1435, 15.000 florins, on hi va instal·lar Marsilio Ficino al 1462, l'acadèmia neoplatònica promoguda pel propi Cosme. Una triple finalitat menava aquestes inversions. Una intenció religiosa, un propòsit expiatori de fets polítics violents i guanys no prou clars, i sobretot afirmar i fer perdurable la fama personal, legitimant així el seu poder. Passem ara a Pere I el Gotós. Havent mort el seu germà Joan de Cosme de Medici al 1463, el va succeir al capdavant del banc familiar. No havia jugat cap paper important a causa de la seva mala salut, malalt de gota, i d'aquí el sobrenom de El Gotós. Va eliminar l'oposició en contra del seu poder arran d'un fallit complot per eliminar-lo, i les seves bones relacions amb Lluís XI li van valer el privilegi d'afegir a la bola blava del seu escut tres flors de lis de la casa de Valois. Per contra, les finances i l'empresa familiar van començar a declinar. S'associà amb el papa per a l'explotació de l'alum. A la seva mort el 1469, el poder de la família de Florència estava tan assentat que el seu fill Llorenç, tot just de 20 anys, va recollir l'ascendent polític dels seus predecessors. Després de la generació heroico-monumental i constructora de Palla Strozzi i Cosme de Medici, la generació dels seus immediats descendents fou més hedonista i consumista que productiva. Tenien un esperit de rendistes més que un esperit d'empresaris. Aquests nous comitents pensaven més aviat a configurar un ambient privat i reservat, només als seus invitats, i a posseir objectes artístics valuosos per ells mateixos: arts industrials, joies, tapissos, vaixelles, llibres, armes, etc. Assistim, doncs, a l'auge del col·leccionista, fenomen vinculat a un canvi en la consideració de l'artista. Com a mecenes, se li atribueix l'encàrrec a Benozzo Gozzoli dels frescos de la capella del Palau amb la processó dels mags, en el qual hi són presents els membres de la família Medici. També va promoure la construcció dels Edicola de Sant Miniato i l'Annunciata, així com el seu fresc de l'Annunciació. I va encarregar, probablement per a Carreggi, el David de bronze de Verrocchio, que fou venut el 1476 a la senyoria per 150 florins, per a ser ubicat davant la porta de la catena al Palau Vecchio. Passem ara a un dels grans, Llorenç el Magnífic. Sota el govern de Llorenç el Magnífic, mecenes, poeta i estrateg polític, Florència va conèixer el seu apogeu. La República mantenia les seves institucions, però un seguit de reformes les anaven buidant del seu contingut i del seu significat. Actuar com un senyor absolut, modificar els estatuts de la ciutat per tal d'aconseguir més poder,
concertar una equilibrada política d'aliances i cercar l'amistat de diverses ciutats a les que auxiliava en cas de conflicte. Convertir Florència en gran potència política. Les seves despeses i la caiguda de l'or arruïnaren la ciutat, l'economia de la qual anava molt lligada amb la de la família. La seva política exterior es basava en el principi d'equilibri entre els estats italians per a mantenir la pau, essencial per al desenvolupament del comerç i els negocis. No obstant això, aquesta política xocava amb els interessos del papa Sixt IV, que volia expandir els estats pontificis cap a la Toscana. Es va organitzar un complot per eliminar a Llorenç i el seu germà petit Julià, dirigit pels Pazzi, rivals del banc dels Medici i del papat. La conjura dels Pazzi, a l'abril del 1478, va acabar amb l'assassinat de Julià, mentre que Llorenç només en va sortir lleument ferit. La reacció dels florentins fou tal que va comportar l'obertura d'hostilitats entre la Santa Seu aliada amb el Regne de Nàpols i Florència. Llorenç se'n va sortir amb un tractat de pau el 1480 amb el rei de Nàpols, cosa que va fer créixer la seva popularitat, que va aprofitar per refermar el seu poder. La seva prematura mort el 1492 va marcar el final de la primera fase de la història de la família Medici. Va incrementar el tresor familiar, però els seus recursos, molt més limitats que els del seu pare i el seu avi, no li van permetre emprendre molts projectes. A més, el prestigi dels artistes florentins fa que aquests siguin cridats arreu, en detriment de la pròpia Florència. No trobem cap encàrrec arquitectònic durant la primera dècada de la seva direcció política. Tot anava adreçat, més aviat, a dotar la vida diària d'una configuració luxosa, d'un refinament exquisit, ja quasi decadent. Ho veiem, per exemple, en el sepulcre del seu pare, a Sant Llorenç, encarregat a Verrocchio, que, des de la mort de Donatello, havia esdevingut l'escultor favorit dels Medici. Recorre a la sumptuositat del material i a la varietat i riquesa de l'ornamentació. O bé en els encàrrecs fets a Bertoldo di Lorenzo, deixeble de Donatello, com un relleus de bronze, la crucifixió i plor sobre Crist mort, i la bacanal de nens, una mena de fris de xemeneia. La seva importància en la vida artística de l'època no va ser com a promotor i comitent, sinó com a expert i assessor artístic, i sobretot com a col·leccionista d'antiguitats, monedes, medalles commemoratives. A l'inventari del 1492 s'hi mencionen 284 medalles de plata, 1844 de bronze i 200 de diversos tipus d'objectes i pintures del món antic i bizantí i dels Països Baixos. A finals dels 80 va encarregar dues pintures murals profanes, una per a la Villa Lo Spedaletto a Ghirlandaggio, Botticelli, Filippino i Perugino, destruïdes posteriorment, i una altra per al vestíbul de la nova Villa de Poggio, construïda el 1485 per Giuliano da San Gallo, una nova residència senyorial a manera de palau de caràcter manifestament principesc. A subratllar la creació d'un seminari i escola per a joves artistes fundat el 1489 al costat de Sant Marc, aprofitant la casa de camp que havia fet construir per a la seva esposa Clarice, que va morir el 1488. Miquel Àngel allí hi va viure i estudiar des dels 15 anys. Passem ara a Pere II dels Medici i a l'etapa de l'exili dels Medici. El govern de Pere II de Medici, el fill gran de Llorenç, marca una ruptura. Considerant que els Medici tenien consolidat el seu poder, va deixar de fer cas als qui el recolzaven i als seus assessors i no va mostrar cap respecte pels seus antecessors. La intervenció del rei de França, Carles VIII, a Itàlia, el 1494, va precipitar la caiguda del seu govern, impulsada, a més, per les intrigues dels seus cosins i pel poble influït per Savonarola. No es va significar ni com a comitent ni com a col·leccionista.
Sabem, però, que va actuar com a expert en els plànols de la sagristia del Santo Spirito. Sí que cal citar a Llorenç de Pierfrancesco, de la línia col·lateral que derivava del germà de Cosme, atès que, molt probablement, va encarregar els quadres mitològics de Botticelli, com també el gran cicle de dibuixos de la Divina Comèdia que Botticelli va començar el 1492 i no va concloure, així com una estàtua de Sant Joan Jove, avui dia perduda, a Miquel Àngel. Fins al 1511, Florència experimentarà un període convuls, primer sota la teocràcia mística del frare Dominic Savonarola, després sota Soderini, elegit gonfanoner de per vida el 1502. La república agonitzava i les divisions internes no permetien que el govern fos estable i fort. El retorn dels Mèdici al 1512 marcarà el final de la república. Ve ara l'etapa de Florència sota el control dels papes Mèdici. Tot i la persistència d'institucions republicanes similars a les de l'època de Llorenç el Magnífic, la influència dels Mèdici en la política florentina era determinant, sobretot sota el control dels papes Mèdici. Giovanni de Mèdici, fill de Llorenç, s'imposà a la ciutat amb l'ajut de la corona catalano-aragonesa el 1512 i més tard esdevingué papa amb el nom de Lleó X. Continuà tanmateix afavorint Florència, a la que considerava com la seva propietat personal, al servei de les seves ambicions. La construcció de la Basílica de Sant Pere del Vaticà, empresa per Lleó X, demanava quantioses inversions que les arques de l'Església de Roma no posseïen. I s'optà, com es feia des de l'edat mitjana, per la via de tributs especials i, sobretot, per la venda d'indulgències, amb la promesa d'obtenir el 100 per 1 a l'altra vida. El 31 de març del 1515 va publicar una butlla sol·licitant els donatius dels fidels cristians per a l'obra basilical. Aquest va ser el detonant perquè Martí Luter iniciés el 1517 la Reforma. Lleó X va condemnar les tesis luteranes el 1520 mitjançant la butlla Exsurge Domine, que Luter va cremar públicament i, en no rectificar, el papa el va excomunicar juntament amb els seus partidaris el 1521. Nomenà Llorenç de Mèdici, fill de Pere, capità general de l'Església i duc d'Urbino. Una filla d'aquest, Caterina de Mèdici, es casà amb Enric II de França. Climent VII, Giulio di Mèdici, fill probablement il·legítim de Julià, el germà de Llorenç, va tornar des de la seva elecció al 1523 a les mateixes pràctiques que el seu cosí i prendrà de Florència els recursos que li calien. Davant la notícia del saqueig de Roma per les tropes imperials de Carles V al 1527, els florentins novament es van desfer del joc dels Mèdici. Parem-nos un moment a comentar l'anomenat Sacco de Roma. Al 1521, les tropes aliades de Climent VII i l'emperador Carles V del Sacre Imperi Romano-Germànic, amb l'ajuda d'Anglaterra, havien expulsat els francesos de Milà. El rei francès I va intentar recuperar la ciutat, però va ser derrotat a la batalla de Pavia, el 1525, i obligat a signar el Tractat de Madrid, el 1526, pel qual els Habsburgs recuperaven el ducat de Borgonya i el rei francès renunciava a qualsevol pretensió sobre Itàlia i Flandes. El nou equilibri de forces neguitejava Climent VII, que veia com el poder de Carles V constituïa una amenaça per al predomini dels estats pontificis i per als interessos dels Mèdici al front de Florència. Per això es va aliar amb Francesc I, a qui va animar a trencar el Tractat de Madrid que li impedia intervenir a Itàlia, al·legant que allò que es firma sota coacció no té valor. I aquest va formar el 1526 la Lliga de Cognac, o Lliga Clementina, per fer front a l'emperador, integrada pels estats pontificis, França, Venècia i Florència. Davant l'amenaça, Carles V va enviar a Itàlia un potent exèrcit per defensar les seves possessions, format per mercenaris professionals espanyols, italians i sobretot alemanys. Degut a la crisi de les finances de Carles V,
els 45.000 mercenaris que hi havia a Itàlia van deixar de rebre els seus salaris durant 2 mesos, a més de patir escassetat d'aliments i d'avituallament. Això va provocar que amenacessin a amotinar-se i deixar de lluitar. I quan els va arribar la notícia que Climent havia de pagar una gran suma i s'hi negava, van començar a veure el Vaticà com la solució de les seves penúries i Roma com una font inesgotable de riquesa que tenien a l'abast. Les tropes alemanyes eren majoritàriament luteranes i el seu cap, Frundsberg, un visceral antipapista que va despertar en els seus homes un sentiment de croada contra l'anticrist en la persona del papa, tenint Carles de Borbó una oportunitat d'or per animar els seus homes de marxar sobre Roma i cobrar-hi els salaris endarrerits. El 6 de maig del 1527, les tropes imperials van assaltar Roma i durant l'atac va morir Carles de Borbó, deixant a les tropes sense lideratge que van saquejar la ciutat. Climent VII es va refugiar al castell de Sant'Angelo, on va esdevenir presoner durant 7 mesos. Per obtenir la llibertat, va haver de pagar 400.000 ducats. Climent VII també va viure el cisma anglicà d'Enric VIII per negar-se a anul·lar el seu matrimoni. Climent VII, derrotat i humiliat, necessitava l'ajuda de Carles per aturar l'expansió del luteranisme al Sacre Imperi i per restituir els Mèdici, que havien estat expulsats del poder a Florència. Climent va cedir a totes les condicions de l'emperador i va entregar-se a la seva causa com un aliat fidel. Carles, per la seva banda, volia guanyar-se el papa perquè aquest havia de posicionar-se en el procés de divorci de Caterina d'Aragó, tieta de l'emperador, amb Enric VIII d'Anglaterra, que es volia casar amb Anna Bolena. El papa va mantenir a partir de llavors una política d'acontentar l'emperador i per aquest motiu, el 24 de febrer del 1530, el va coronar a Bolonya i es va negar a permetre el divorci entre Enric VIII i Caterina d'Aragó. Les seqüeles d'aquesta decisió van ser que Enric VIII va tallar els seus lligams amb el catolicisme, va crear l'Església Anglicana i se'n va proclamar líder espiritual, amenaçant amb la mort els seus súbdits que no es convertissin. Climent VII, en reconciliar-se amb Carles V després del saqueig de Roma, va fer perdre a Itàlia la seva independència. Arribem ara als ducs de Florència i als grans ducs de Toscana. Aquesta reconciliació entre el papa Climent VII i l'emperador Carles V va permetre als Mèdici esdevenir, de nou, senyors de Florència el 1531, però aquesta vegada com a ducs. El primer duc de Florència, Alexandre de Mèdici, fill probablement il·legítim de Climent VII, no es va preocupar de la gestió de l'estat i va portar una vida de llibertinatge que va despertar la indignació popular. Va ser assassinat per raons desconegudes. La seva mort va provocar la fi de la primera branca dels Mèdici, la de Cosme el Vell. Arribem ara a Cosme I. L'oligarquia florentina, a la mort d'Alexandre, va suggerir a l'emperador Carles V per a la successió al ducat a Cosme, fill de Giovanni de Lavande Nere. L'oligarquia esperava trobar en ell un home poc experimentat a qui podria controlar. Però Cosme es va afanyar a deixar clar que ell governaria en solitari i va establir 4 objectius principals. Independència del ducat respecte al control imperial, recerca d'una més gran unitat i integració entre Florència i les ciutats sota el seu govern, allunyament dels oligarques de la gestió del ducat i glorificació de la casa dels Mèdici. Va negociar la retirada de les tropes imperials, va iniciar la construcció de l'estat territorial de la Toscana. Va ser duc de Florència des del 1537 fins al 1569, moment en el que va esdevenir gran duc de Toscana fins a la seva mort. Va conquerir la República de Siena el 1555, va enfortir militarment i econòmicament el ducat i va iniciar la construcció dels Uffizi per concentrar-hi el funcionament de l'Estat i controlar-los millor.